Aquesta antiga fàbrica de farina a Corçà és l'espai escollit per a l'exposició col·lectiva Meridià Esperit Fantàstic, que gira sobre el concepte del moviment. És la proposta que fan tres galeries punteres de Barcelona que desembarquen a l'Empordà. Una mica és el tipus de llocs que ens interessaven, no? llocs que estan en trànsit, no? Llocs que no estan consolidats, no són les parets blanques que tenim a Barcelona. Llavors, realment és un context molt diferent i molt atractiu, creiem, per mostrar l'obra dels nostres artistes i que pugui haver aquest diàleg, no?, entre artistes de les tres galeries. Sis sales d'exposició, cadascuna amb la seva personalitat, on els artistes estableixen un diàleg entre ells, amb un fil conductor, estètic o conceptual. Intentem que sigui una representació una mica dels programes de les tres galeries, no? Amb artistes de diferents generacions, això és molt important, artistes molt joves com la Tadasquia de la Galeria Joan Prats o Joan Miró, no?, en aquest cas, o Josep Ponsatí, que és un artista que no treballa en cap de les tres galeries i que hem convidat expressament per l'exposició. I ho fan amb aquestes peces icòniques del 1972, un documental de quan es van presentar i fins i tot amb una peça original. Una proposta que rep molts visitants, avui la directora del MACBA. Aquest és un projecte itinerant i, per tant, es desconeix si l'estiu vinent tornaran en aquest espai. El que sí que tenen clar és que serà a l'Empordà.